Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura: l'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! La ruta d'avui segueix el curs del riu Ebre fins al mar per conèixer gent autèntica que estima el seu ofici i s'apassiona amb l'artesania. Som a Miravet i hi arribem de la millor manera possible, creuant el riu Ebre amb un dels últims transbordadors fluvials que queden en actiu. Al pas de barca podreu pujar al vostre cotxe i travessar l'Ebre damunt d'aquesta embarcació que, sense l'ajut de cap motor, us portarà a l'altra banda del riu. El primer que crida l'atenció d'aquesta població de la Ribera d'Ebre és el Castell Templer, una fortificació imponent que remet a aventures i llegendes misterioses i que, a més, és un magnífic mirador de la zona, amb el riu Ebre, els boscos i els conreus. Però venim buscant l'artesania. Sabíeu que Miravet és el municipi català amb més artesans per habitant? Anem a buscar-los al Raval dels Canterers. Fa temps, en aquest raval, s'hi aplegaven més de 20 tallers de terrissaires, o més ben dit, canterers, que és com s'anomenen aquests artesans a Miravet. Avui en dia hi ha 6 tallers en actiu que, a més dels seus productes, ofereixen tallers i visites. Miravet segurament ha sigut un dels llocs on el fet artesà no ha desaparegut mai. Aquí no se'ns ha conegut mai com a terrisser, sinó que és com a canterers, perquè la peça que més se fabricava era el cànter. Pitxells, que en diem nosaltres, gibrells, els rivells, que en diem nosaltres aquí, però també es feien gerres per guardar l'oli. Seguim buscant la utilitat de la ceràmica, però creant altres formes, altres tècniques. Nosaltres fem una tècnica que és d'imprimir elements naturals, fulles naturals sobre ceràmica. També hem fet col·laboracions amb dissenyadors per crear làmpares, com una làmpara que tenim creada amb el Víctor Olmedo. Estem oberts sempre a intentar seguir vivint de la ceràmica. Jo penso que estem en un moment on la inèrcia és positiva, És una inèrcia positiva perquè cada cop la gent valora més les coses fetes a mà, torna una mica a utilitzar la ceràmica, abandonant tot el que són els productes derivats del plàstic i els productes més industrials. Al juny, Miravet reuneix els seus 2 productes estrella en una festa: la Festa de la Cirera de Miravet i la Fira dels Canterers, on hi podeu trobar exposició, venda i activitats relacionades amb la terrissa. Seguim amb la nostra ruta Ebre avall i ens trobem una altra sorpresa que amaguen aquestes terres: la Cova Meravelles a Benifallet, una cova amb formacions espectaculars que podreu visitar i gaudir. Deixem l'Ebre i ens desviem cap al Parc Natural dels Ports, una de les àrees protegides més important i extenses de Catalunya, amb una diversitat de paisatges al·lucinant. Ens aturem a Mas de Barberans i vull que us fixeu en aquestes palmeres. Se'n diuen margallons. Les seves fulles s'anomenen pauma i són un tresor. No les trobeu interessants? Això és perquè encara no sabeu tot el que es pot fer amb elles. La Maria Cinta sí que les sap aprofitar. Ella és lletadora de pauma, una feina artesana que ha estat reconeguda amb l'etiqueta d'ofici singular de la Generalitat. Les lletadores són dones creatives i amb empenta que s'han sabut reinventar. Nosaltres ja volíem alguna més. Llavors el que hem fet és dissenyar molt, pensar molt. La cosa que té bé el pensament, doncs provar. Si surt, si no surt, més que res de cara a un futur. I a partir d'aquí, nosaltres hem intentat canviar el xip i començar a fer coses diferents. Fer joies, fer coses per casa, tot diferent, el que vam aprendre. El que també hem fet són diversos projectes. Vam fer un en Corró Carlaret, que va ser bastant llarg, però va ser molt bo. Ell ens va ensenyar molt i ell també, va ser conjuntament. Ell ens ensenyava, nosaltres li ensenyàvem. Entre tots vam fer peces molt xules. I també en vam fer en la Sara Domènech una joiera,
També va ser un altre projecte que vam arribar a trenar en tires de plata i ensenyar als joves, que això també és una part que els motiva, fer-se un braçalet, fem cursos. Som al Centre de Desenvolupament Rural de Mas de Barberans, al Museu de la Pauma. Un lloc dedicat a l'artesania feta amb fibres vegetals que m'ha robat el cor. Aquí ens espera la Cinta Iñiguez, una dissenyadora gràfica que ha sabut donar una nova vida a la Pauma. El nostre projecte està tot relacionat amb la retolació natural, és a dir, la retolació és tot allò que explica un missatge que es pot llegir, o sigui, ha d'incloure que fos algo no només un cistell, que tingués un significat, un valor. Per què no puc fer un projecte que jo havia pensat fer un plàstics? Per què no fer-lo en pauma? Per què no fer coses ecològiques? Per què sempre tirar cap a l'industrial i no cap a l'artesà quan l'artesà està al costat de casa? Va ser tota una sorpresa perquè no penses que l'artesania pot arribar a ser algo tan, no sé, jove, en certa manera. Quan penses en artesania, jo penso en ma iaia, perquè ma iaia feia cistells quan era més jove. Amb tot el que hem vist, no és estrany que a Mas de Barberans s'hi celebri la Fira de les Fibres Vegetals a l'agost, un esdeveniment de referència entre els artesans. No us perdeu l'oportunitat única de veure com treballen i de participar als nombrosos tallers que s'hi organitzen. Continuem la ruta. Des de Mas de Barberans contemplem la plana de la Galera, on un mar d'oliveres s'estén fins l'horitzó. La nostra propera parada és precisament la Galera, tot i que aquest cop no hi anem per l'oli. La Galera és un poble terrisser, amb una llarguíssima tradició que ha anat passant de generació en generació. Tota aquesta història s'explica molt bé a Terracota, el centre d'interpretació de la terrissa. Anem al meu Insta. Aquest museu és una magnífica manera d'entendre com ha canviat el món terrisser, amb explicacions clares de com es treballava abans i com es fa ara. No us podeu imaginar la gran quantitat de peces diferents que hi tenen, de grans, de petites i per a tots els usos imaginables. En Joan Cortiella és l'últim mestre terrisser que queda a la Galera. Continuem fent les peces tradicionals, hi ha 3 tipus de peces, més modernes, més per a la cuina i per a decoració i això, però sempre conservant una mica l'estil tradicional i les formes més antigues que es feien aquí a la Galera. Hi ha les peces sobretot d'aigua, se fa una pintada en òxid de ferro en un pinzell i això s'ha fet de tota la vida aquí a la Galera. Quan fas, per exemple, un cante o una marraixa, que és una peça que ja la feia el meu besavi, o on anem més atràs, o tatarayaio que diem aquí i tot això, doncs, clar, és molt bonic això, no? Té una part sentimental molt profunda. La Galera és un poble molt petit que organitza una de les fires més importants de l'entorn. Va començar com una trobada entre els artesans del poble, però es van ampliant i ara és una cita internacional on arriben terrissers d'arreu. El Joan, evidentment, no se la perd mai. La Fira de la Terrissa se va començar en molt seleccionat el que fos terrissa i ara avui en dia s'ha fet una cosa molt gran ja també i hi ha terrissa, ceràmica, sempre hi ha un intercanvi d'opinions i de maneres de treballar. Si tu fas este color, si jo el faig d'esta altra manera. No cal que anem gaire lluny per trobar una altra fira artesana. Ens acostem a la Sénia, on el tercer cap de setmana d'octubre s'hi organitza la Fira de l'Artesania de la Fusta i el Moble. Una oportunitat per veure els productes i també per participar en les activitats que cada any s'hi organitzen. És l'única fira monogràfica de la fusta del país. Seguim la nostra ruta. Continuem buscant l'artesania de les Terres de l'Ebre i ens aturem per agafar aire a la Serra del Montsià. Un mirador natural al Delta de l'Ebre ideal per practicar l'escalada, perquè ofereix diverses parets per ascendir. Però també s'hi poden fer sortides en BTT, observar ocells o simplement passejar i gaudir de la natura. I prepareu-vos que baixem cap al Delta de l'Ebre. Ens aturem a Sant Carles de la Ràpita per gaudir de les platges i de la badia dels Alfacs. Un espai singular, tranquil i protegit on podeu llogar embarcacions per navegar.
La badia dels Alfacs conté un altre atractiu molt saborós, les famoses muscleres, on es crien musclos i ostres. Al mateix lloc on es crien també s'hi organitzen tastos i visites. Ens ho explica l'Albert. Aquí al Delta de l'Ebre, i concretament aquí a les baies tant del Fangar com dels Alfacs, ens dediquem a produir ostra en una tècnica artesanal. Nosaltres estem produint l'ostra com fa 50 anys atrás. Aquestes ostres hauran d'estar a l'aigua entre 2 anys i mig, aproximadament, de criança. Aniran filtrant tot aquest plàncton, el bo i millor de la bahia, i al cap de 2 anys és quan ja les podem retirar de l'aigua, les hem de soltar molt de compte, i després el que hem de fer és posar-les a depurador. Aquí estem cultivant, aquí ensenyem a la gent com se cultiven les ostres i els musclos, i el més important, el que fem és que la gent pugui provar el producte en origen. Quan parlem de quilòmetre zero, aquí seria la milla zero, per dir-ho així. Seguim a Sant Carles de la Ràpita per parlar d'una altra artesania singular, l'ofici de les arts de la pesca. Tota una família artesana que inclou feines relacionades amb les xarxes de pescar. Ja veureu, som al taller dels germans Cartes per conèixer la feina d'armadors i remendadores. A veure, nosaltres aquí ens dediquem a reparar els restos i fer-ne de nous. Continuem la tradició de tota la vida, tot continua sent tot artesanals. Els fem a mida, cada barca és un món. Ne fem des del port de la Selva fins a Màlaga i anem demanant i anem fent la faena aquesta. Jo soc armador i meus germans són armadors. La faena nostra és el que diem, quan agarres les xàrcies, les talles, les muntes, llavors això passa a les remendadores les orlen, les entesten, les cusen. Moltes vegades han parlat i hem dit que fer un art és fer un tratge. Agarres a aquella persona, li prens les mides i vas tallant i fas fent, per aquí fem la mateixa feina, però per cada barca. És una feina que arreglem els bous de les barques quan venen de pescar. Si han esgarrat, els bous els hem d'arreglar perquè puguin tornar a faenar. Veus estos cosits aquí al mig? Doncs igual llavors cosim tot el bou, orlar, que és això d'aquí la voreta, veus? No és monòtono, perquè cada vegada fas una cosa. Si hi ha un bou que està tot averiat, has d'anar baixant les malles a poc, i les mans és la pràctica. Agulles, gabinet i estisores. I cadires, hi ha gent que treballa en terra, però a la cadira s'està millor. Pots apoyar la sàcia, si tens un forat gros, tu ho enganxes aquí les tatxes de la sàcia. Antes ho feien a la vora de la mar, se sentaven en terra, no tenien les comoditats que nosaltres tenim per a penjar la sàcia per cosir i tot, ho feien tot en una cadira i anar fent-ho així a la voreta de la mar. Són poquetes de remendadores, no hi ha molta de gent que es dediqui a això exclusivament. Som 6 comptades. Nosaltres reivindiquem que ens fiquin al gremi de la mar, perquè ara estem al gremi de les modistes, i no. Nosaltres volem estar al gremi de la mar. Mon pare era pescador i em va dir, prova-ho, que llavors si t'agrada. I ho vaig provar i vaig dir, pues sí que m'agrada. I de llavors és que em dedico a això jo. No podem passar per aquí i no acostar-nos al Delta de l'Ebre, la zona humida més gran del país. Un paradís verd de rossars, ocells i bons arrossos. En aquest entorn també hi ha artesania de la bona, com les barraques tradicionals. Esquitxades aquí i allà del Delta trobareu aquestes barraques, originàriament fetes amb canyes i fang que s'han convertit en símbol de la zona. Un bon lloc on acabar la ruta d'avui. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana de Catalunya.